Ara tenim el goig de presentar el senyor Enric Valle, que és molt conegut, doctor arquitecte i fundador de Valle i Roig Arquitectes, que ara és una mica historiador també, jo crec que ja es transformarà en membre del grup nostre també, repassant la història. Realment, la seva obra cultural i contemporània la veieu de tant en tant en els diaris. Últimament em penso que és l'obra del Ministadi. Ha restaurat la muntanya del Garraf i ha convertit el que era un pou de brutícia en un camp molt bonic. És un gran paisatgista. Els títols no hi cabrien. Per tant, deixaré que ell, que és hereu d'una tradició familiar, doncs us parli ell mateix. Endavant. Bé, bona tarda. Ja estic preparat. Sí, sona bé. Se sent? No. Ara? Sí. Bé, bueno, la presentació en aquest cas, alguns em coneixen d'altres tipus de presentacions en què presento projectes o presento temes de paisatge, i avui, encara que també és un tema de jardins i jardiners, té una significància especial perquè parlo del meu pare. No? Hi ha diversos parents presents a la sala, no? Entre mares, germans, bueno, germans em sembla que no n'hi ha cap, però nebots n'hi ha uns quants, cosins, ties... i altres coneguts. No? Clar, parlar de la mateixa família a vegades és una mica complicat, no? Perquè sembla que et donis molt... No? T'estàs inventant com una biografia. Una biografia sobre la història, però en certa manera també prové d'una presentació que ja vaig fer fa uns anys, quan el meu pare encara vivia. No? De fet, l'altre dia m'ho mirava i la vaig fer l'any 96, o sigui que ja fa 19 anys que vaig fer la primera presentació intentant biografiar el meu propi pare i intentar escriure alguna cosa, no? I fer una petita tesis. No? Sabeu que a vegades els que estem a la universitat ens intenta fer tesis. No? Llavors aquesta tesis va acabar amb aquest títol que veieu aquí, que és el de l'últim jardiner. No? Amb això no és que els hi vulgui robar a altres jardiners el dret de ser l'últim, però jo li vaig assignar al meu pare aquesta paraula. No? Que en certa manera l'exemplifico sobre ell, però que podria, jo crec, segurament ser aplicable també a altres, que potser gent de la sala coneixerà. Però que sí que té a veure més o menys amb una generació, no? i amb un tipus de perfil, i que jo situava entre dues situacions, no? Entre el que jo deia el jardiner global i els especialistes. No? Sí. Entre el jardiner global i els especialistes. Bé, a part de demanar excuses per això de parlar, no? Pues, del meu propi pare, pues, comencem una mica la presentació. No? Per començar... i dir que, bueno, això que he dit, que està personalitzat amb ell, però que segurament ho podríem aplicar. Per entendre aquest ofici, em traslladaria una mica a principis de segle i ho escenifico una mica amb aquest antic jardiner que combinava les diferents facetes de l'ofici, o el que enteníem que perquè era un jardiner abans, no? Que tenia un viver, que utilitzava les flors, que realitzava jardins, que els dissenyava a vegades, no? I que superposava aquesta doble component, tècnica i estètica, que habitualment hem associat al jardiner, no? És a dir, no? A vegades ara pues, estem en uns moments en què se separen molt les coses, no? I que sembla que la tècnica vagi per una banda i l'estètica vagi per una altra, no? I que hi ha els dissenyadors i els constructors i els científics, no? I els que venen coses, no? I cada un són perfils molt diferenciats. I en certa manera aquest jardiner del que els estic parlant és una persona que sumava cada una d'aquestes coses en ell mateix. Per situar-nos, i m'estic situant ara en un moment determinat, que seria doncs, a principis del segle XX, una mica abans de que naixés el meu pare, no? I sempre, ja vaig llegir-ho en aquella altra presentació, no? Llegia un fragment d'un llibre de Mercè Rodoreda, que es diu Isabel i Maria, en el que parlava de la meva família. No? Llavors amplio una mica el nom del meu pare, me'n vaig una mica abans, no? A el que serien els Batlle, entre cometes. No? I a un Batlle que seria segurament el seu pare o un tio seu. El seu avi o un tio seu. Que seria el text. Pel carrer de Septimània sortíem a la plaça dels Josepets. Tothom ens coneixia i ell saludava tothom. A vegades, si era d'hora, ens aturàvem a casa d'en Batlle, el jardiner, i parlava una estona de flors.
Els primers temps de casada era d'una coqueteria impressionant. Els millors llençols, la millor roba interior, ho trobava en la seva cambra. Les millors flors. Cada tres dies hauríeu vist en Batlle, el florista, trucant al reixat carregat de flors. Una tarda van descarregar una carretada de fems. Dos homes els entraven a cabassades i el meu oncle els escampava pels sardinells i les paneres. En Batlle va dur planters, mitja dotzena de rosers i dues gardènies. A la primavera següent el jardí semblava un cel. Bé, això ens ha portat cap al carrer Septimània, plaça Lesseps, enfront dels Josepets, no? I bé, encara que haig de dir que no sóc historiador, no? I més aviat tendeixo a vegades a inventar-me la història, demano perdó pels historiadors presents, però bueno, faig allò, aproximacions, no? Aproximacions a aquest fet. Bé, aquesta és una foto que esteu veient aquí, que el meu pare és el petit, no? I la seva mare és la de la dreta, les seves dues germanes, una d'elles és la mare del cosí que tinc allà, l'Emili Casasús, i el senyor de l'esquerra és el meu avi, Enric Batlle, també com jo, i Fabregat, no? Bé, me'n vaig una mica enllà, ara tornaré sobre aquest quadre, no? I fent aquesta història em va interessar una mica conèixer què volia dir això del carrer Septimània, no? El carrer Septimània, no? Perquè jo des de petit sentia això del carrer Septimània. El carrer Septimània quasi no existeix, no? Quan hi vas ara, perquè està tallat per General Mitre, per general, i per l'arribada a la plaça Lesseps, que s'ho menja quasi tot, i els Josepets. I bueno, buscant cartografia, que la Montse em va insinuar algunes coses i segurament encara no hi he treballat suficient, no? En el futur ho treballarem més per trobar més informació, no? Segurament tindrem d'anar als arxius, que encara no hi hem anat, però vam anar descobrint que sí que el carrer Septimània, abans de que s'obrís, diguéssim, la plaça Lesseps, doncs era un carrer que anava just a davant de la plaça dels Josepets, no? I que hi havia unes finques molt grans, inclús una finca que sembla que era d'un marquès, que estava just al costat, ara on hi ha aquella ratlla vermella, allò són els Josepets. I aquesta situació que esteu veient aquí, no sé si es veu aquest plano gros que veieu aquí, a sota teniu Barcelona, la Barcelona amurallada, amb la fortalesa de Felip V a la dreta, no? És a dir, en aquests punts, tal com seria a principis del 1800, no? A principis del segle XIX, abans que s'enderroqués, la fortalesa no es va enderrocar fins que es va fer el parc de la Ciutadella, entre 1850 i 1870. I en aquest pla de Barcelona que veieu a sobre, veieu a l'eix del que després va ser el Passeig de Gràcia, que hi ara un camí que anava fins a la Vila de Gràcia, que estava a dalt, i a la Vila de Gràcia, entre altres coses que es comencen a veure de cases, hi havia al final l'església que ara coneixem com l'església dels Josepets, on el que després va ser el carrer Septimània era un camí que sortia cap a l'esquerra i que estava en uns camps, on hi havia masies i on la gent cultivava coses. Aquí és on jo situo sempre l'origen agrícola de la jardineria, no? I encara que a vegades a la meva família això no li ha agradat, doncs jo insisteixo en el tema, no? De que la jardineria prové de l'agricultura, no? Aquí a vegades faig un salt que avui no m'allargaré, en el qual alguns dels presents, el senyor Vives ho sap, després jo explico alguns dels parts que he fet, com el de l'abocador, en els quals recupero l'agricultura com a instrument de treball. Això seria tancar el bucle. Però a l'origen de la jardineria, en l'agricultura, el trobo molt evident. Molt evident perquè ens tindríem de situar en que, si me'n vaig una mica enrere, no? En que aquest tal Josep Batlle, que estava casat amb una tal Paula Pons, no sabem massa cosa d'ella, és un parent, ens va passar alguna informació, cap a principis del 1820 o així, es va traslladar en aquest lloc del carrer Santimània, no? I es va instal·lar aquí. I jo ara m'ho invento, no? Crec que deuria ser un pagès que cultivava els camps i que deuria fer verdures o que deuria fer menjar i que deuria tindre animals. Però que, donada la situació aquesta que esteu veient, diguéssim, sobre l'eix de la Barcelona, no? Per tant, com feien totes les viles del Pla de Barcelona, era un subministrador de les necessitats, de les altres necessitats. I quan algú tenia necessitats per l'oci, perquè no hauríem d'oblidar que la jardineria i la flor seria una necessitat en l'oci, no? En la decoració, en el principi, també pel gaudí visual, però això quan un treballa no tenia massa temps per gaudir, no? Aquesta necessitat la generaven les diverses persones que estaven en el Pla de Barcelona, tant si era subministrar menjar com si era subministrar flors. Com el seu fill deuria ser molt espavilat, el tal Andreu Batlle Pons, no? Pues es veu que ja va començar a fer algunes coses de jardineria, no? I a la seva vegada va tindre aquest fill que es deia Agustí Batlle Cuixart, del qual ja sabem segur que treballava, que cultivava plantes en aquest lloc,
i segurament deuria ser el que ja la família, els pares i l'avi de la Mercè Rodoreda deurien conèixer, que tenia un viver en aquest lloc, que es va casar amb aquesta Enriqueta Fabregat, a la qual suposo que dec el nom, perquè tota la família hi ha Enrics i Enriquetes per totes les bandes, el qual a la seva vegada va tindre molts fills, 6 fills, els quals pràcticament tots es van dedicar a la jardineria, van tindre moltes floristeries, es parla de que sobre l'any 1920 hi havia 20 floristeries a Barcelona que portaven el nom de Batlle, però moltes d'elles no eren floristeries, eren floristeries vivers i tot el conjunt, diguéssim, d'aquests serveis. No? L'Andreu Batlle en tenia una en el que ara seria la plaça Francesc Macià, Cort Inglés, de baix. L'Agustí Batlle, que era el primer, es veu que va fer, tenia molt gust i feia molts rams i tenia a dalt de tot de Major de Gràcia un viver, i així successivament fins que arribem al meu avi, l'Enric Batlle, que es casa amb la Maria Gràs i té el meu pare. Després parlarem una mica més de l'Enric Batlle Fabregat, però bueno, és situar una mica aquest inici en aquesta situació entre l'agricultura i les vores de Barcelona, no? Que a mi especialment m'agrada, no? De pensar, no? I d'imaginar-me, no? Aquesta horta que es transforma en viver, no? I floristeria i subministrador d'aquesta situació a un lloc que, bueno, pues que està al costat de Barcelona, no? Molt a prop, baixant cap aquí. Les imatges d'aquestes, això són imatges posteriors, però aquestes imatges, diguéssim, d'aquesta barreja de ciutat amb vivers que perviuen, no? I camps que perviuen en l'entorn del que serien els Josepets, no? En què es conserva aquesta imatge agrícola de la bassa, del rec, i que tant es produeix, diguéssim, menjar com es poden produir vivers. Tornant a Mercè Rodoreda, insistint en això, vaig trobar fa poc, no? Començant potser sí les meves tasques de d'historiador, potser m'estic fent vell en el tema, diguéssim, de repent, pam, trobem una foto amb un text de Mercè Rodoreda, no? Amb aquesta foto que em sembla que és, l'avi de la Mercè Rodoreda, en el que hi ha un escrit en què parla de mossèn Jacint Verdaguer i diu: he explicat més d'una vegada que el meu avi havia estat amic de mossèn Jacint Verdaguer. El que potser no he explicat massa és que el meu avi, quan mossèn Cinto va morir, va fer ampliar una fotografia de mossèn Cinto, al peu hi va fer posar unes lletres amb caràcters gòtics que deien Sant Jacint Verdaguer, i la va fer emmarcada negra i or. Quan venien visites noves, l'avi s'aturava a mig rebedor i alçant el braç en l'aire assenyalava amb aire de triomf l'ampliació de la fotografia penjada a dalt de l'arcada que donava pas a l'avant menjador i deia: jo l'he fet sant, Sant Jacint Verdaguer. Al jardí de davant de la torre, l'avi hi va fer construir un monument, el que veieu a la foto, el gran poeta, una muntanyola de pedres grosses amb cassoletes plenes de terra per entremig on vivien romanins i dragoneres, i voltada per una cinta de ciment rosat que ondulava per damunt de les pedres i duia gravats els títols de les principals obres de Verdaguer, el Canigó, l'Atlàntida, etc. A dintre del monument que havia fet el jardiner Batlle, del carrer de Septimània, hi havia aigua i flotaven nenúfers i nedaven 3 o 4 peixos vermells i a les nits d'estiu hi aucaven granotes. És a dir, aquí he aconseguit trobar una foto, sembla, d'un jardí, diguéssim, del meu besavi, no? Del meu besavi, encara que petitet, diguéssim, en el que seria, diguéssim, la casa de l'avi de la Mercè Rodoreda, a prop, que sabeu, doncs per allà al carrer de les Camèlies. Bueno, això ja us ho he llegit, aquest és un ram del germà del meu avi, que està dedicat al meu avi, de l'Agustí Batlle, i me'n vaig ja cap a l'Enric Batlle Fabregat, que seria el meu avi, que a part de tindre floristeries, després ho llegiré ara amb una nota del meu pare, pues, diguéssim, a part de tindre floristeries aquí, va establir-se en un viver a Premià de Dalt i a Premià de Mar, no? Primer a Premià de Dalt i després a Premià de Mar. Com veieu aquí, estan cultivant clavells també, és a dir, hi havia una certa innovació familiar amb anar una mica per davant sempre de lo que són especialitats que després passaven, no? Llocs d'horta en els quals es cultivava flor, però es cultivava la flor que el farina va portar de la costa de San Remo italiana i que es va introduir en el Maresme com un dels cultius principals de flor ornamental, no? Per subministrar també la ciutat de Barcelona. En el fons, el desplaçament de Premià jo l'entendria igual que el del carrer Septimània, no? La ciutat creix i es necessita aquest lloc on es subministrarà el que la ciutat requereix i en aquest cas s'esdevé Premià. Després explicaré per què, en una nota del meu pare, per què se'n va anar aquí. No? El meu avi és el del sombrero que veieu aquí a la dreta, aquest és un diploma que va guanyar en un premi de floristeria amb aquest estant, no? Ja tenien devoció per presentar-se a les exposicions, no? Com després el meu pare va fer amb Jardinova o amb altres presentacions, no? I amb aquesta presentació doncs, va guanyar aquest premi de l'Ajuntament de Barcelona que esteu veient aquí. La llum no deu deixar veure bé les coses, abans d'estar allà darrere no ho veia massa bé.
És que, a més, coincideix que si fossin jardins nous els veuríeu molt verds, però com són fotos en blanc i negre. Bé, ara torno enrere, no? Alguna foto dels clavells, el camión, les violetes, no? Que el meu cosí Emili, no?, coneix bé, no?, perquè fa poc va tornar a portar violetes. La seva mare i la seva tia també estan per aquí. Les has de reconèixer, suposo que la reconeixes, no?, perquè va sortint a totes les fotos. Aquí, no?, premiar les violetes, no?, i tal. Jo, per insistir en el tema agrícola i per posar nerviosa la família, no?, ensenyo aquesta floristeria, no?, del meu avi, que com veieu no és una floristeria, no?, sinó que és una carnisseria i comestibles, no?, on hi ha, diguéssim, pollastres, no?, penjats, no?, i a més, diguéssim, doncs també es subministren flors, no? És a dir, que insisteixo, no?, insisteixo en aquesta tesis, no?, diguéssim, de la barreja. I a la foto de baix a l'esquerra, no?, Emili, no?, està la teva mare cuidant animals, no? Per tant, no estava molt distant, diguéssim, la situació, no?, d'aquest lloc on es produeixen coses i així. La qual m'encanta, perquè com sabreu, a tots els gardens ara el que més es ven són tomaqueres i altres, diguéssim, coses per produir a l'hort a casa. Per tant, tornem al que deia abans del tancament del bucle. Bé, el meu pare, en una fotografia, unes fotos d'història aquí per veure el petit amb les germanes, amb les seves germanes, amb la seva... amb la meva mare que està aquí present, amb els germans, amb alguns dels que hi ha allà darrere perquè també es posin nerviosos, perquè ja han crescut una mica, no? Aquí hi ha els meus fills també i tal. Però per acabar aquest tema biogràfic, no?, i després vaig a alguns aspectes a destacar, si no m'allargo molt, volia llegir un text, perquè aquest text té la petita curiositat de que és escrit per ell mateix, no?, i és com un currículum en el qual es defineix, no?, i encara que l'està escrit com en tercera persona, no?, llavors ell diu: Josep Batllegràs, fill i net de jardiners, va néixer a Premià de Dalt el 9 de febrer de l'any 1920. Els seus pares tenien dues botigues de flors a Barcelona. En una ocasió el seu pare tenia un encàrrec de roses blanques per un dia determinat i les va encarregar al seu florista habitual, a les Rambles. Aquest, el dia convingut, les va vendre a un altre florista i el seu pare es va enfadar tant que aquell mateix dia va decidir canviar d'activitat i es va transformar en productor de flors, traslladant-se a Premià de Dalt. Possiblement aquest canvi ja va marcar la trajectòria professional de Josep Batlle, ja que al llarg de la seva vida ha estat florista, jardiner i horticultor. Als 14 anys, el 1934, va ingressar a l'Escola de Jardineria de l'Ajuntament de Barcelona, fundada per l'arquitecte Nicolau Maria Rubió i Tudurí. Entre els seus professors recorda principalment en Miquel Aldrofeu Gurgui, el qual tenia principal dedicació a la nomenclatura botànica de les plantes ornamentals, motiu pel qual els alumnes de l'escola municipal es distingeixen pel seu acurat coneixement de les espècies. En acabar els estudis va treballar una temporada a l'empresa del seu cunyat Josep Casassús, dedicat principalment a la venda a províncies. Posteriorment es va associar amb un altre cunyat seu, l'Emili Ferrer, formant una empresa dedicada a la floristeria i a la jardineria. L'empresa es va dedicar fonamentalment a la construcció de jardins públics del Servei de Parcs i Jardins de Barcelona. El 1945 va recuperar la finca del seu pare, que mort prematurament havia sigut arrendada durant 10 anys. En aquesta finca de Premià de Mar es va dedicar al cultiu de planta viva, de temporada i d'interior. Més tard ho va ampliar als cultius de gespa. Durant la seva vida professional ha col·laborat a les diverses associacions del RAM, sent president del Gremi de Jardiners de Barcelona, president de la Junta de Venedors del Mercat de la Flor de Barcelona i sotspresident del Mercat de la Flor i Planta Ornamental de Catalunya. Sempre ha viatjat bastant i generalment recorda més l'exemplar vegetal que es troba davant un monument arquitectònic que el monument en si. Sempre espera amb delit la floració d'algun arbre o arbust singular i cada any el contempla amb el perill que això suposa si en aquell moment s'està conduint. L'última frase és bona de repetir perquè és exactament com funcionava, diguéssim, no? la cosa. Diguéssim, totes les imatges, diguéssim, que tenim són imatges d'algun arbre, no?, en el qual al darrere potser hi ha alguna cosa, no? O estem nosaltres al costat, com ara veureu, en algunes de les imatges. Bé, a part d'aquesta nota biogràfica, per dir així, i ara en la presentació que estava vaig fer intentant tassificar aquesta història de l'últim jardiner, no?, en el qual situava aquesta situació entre aquest jardiner que ho sumava tot i els nous especialistes, no? Bé, i per això vaig analitzar 5 aspectes, no?, que aquí avui he posat amb aquestes paraules de botànic, florista, viverista, constructor i consultor. I analitzant-les una mica podrem anar entenent una mica aquesta situació, no? Clar, fixeu-vos que en certa manera jo els situo aquí perquè també la meva pròpia família, per exemple, doncs jo sóc arquitecte, no?, i podria dir que sóc arquitecte paisatgista i em dedico al disseny, però no faig cap de més cosa de les que hi ha aquí i sóc bastant mal botànic, no?
però diguéssim, doncs la meva germana és biòloga, no? O el meu germà té un centre de jardineria i va estudiar enginyer agrònom, i el cosí que tinc aquí present és florista, no? I té una floristeria, no? I tinc un altre, doncs, que fa altres coses, no? I diguéssim, i cada una es dedica a una especialitat molt concreta i cada vegada més concreta, no? Perquè la meva germana és especialista en enfermedades de les plantes i cada vegada de menys plantes, no? Perquè has de ser el millor especialista d'aquella planta i d'aquella enfermedad. I contra d'això tenim aquesta figura d'aquesta persona que sap bastant de tot, no? I sap, i en el cas del meu pare, doncs a nosaltres ens agrada explicar que sabia bastant de bastantes coses, no? I amb bastanta profunditat, encara que potser, doncs, no havia tingut la formació precisa d'especialista en cada una d'elles. Com a botànic, ja hem dit abans, la situo, i he llegit avui la paraula botànic, encara que és l'aspecte que té, que el lligo al seu, a el que ja ara he llegit, no? De que va ser alumne de l'Escola Municipal de Jardineria, i en allà, diguéssim, abans de la guerra, no? En la segona promoció, on també el Panyella havia sigut alumne, em sembla que de la primera promoció, i després, doncs, bueno, el seu coneixement botànic era molt ampli, no? I aquest concepte d'estar sempre mirant i fotografiant les coses, no? El meu pare era una persona que segurament la podies agafar i desplaçar a qualsevol lloc del món i segurament d'un arbre, si no et sabia dir els seus dos noms en llatí, segurament s'hi aproximava bastant, no? O s'hi aproximava a la família o als temes que fos, a part de temes d'enfermetats o d'altres situacions. La passió pels viatges i pel coneixement que després s'introduï aquí era molt ampli, no? Aquí he posat només algunes de les imatges, però per exemple jo deia un país en el món que des de molt petit que he sentit a parlar moltes vegades, no? I aquest país és Holanda, no? I mostra d'això, doncs, com és una cosa una mica biogràfica, avui també sortiré jo perquè resulta que estic aquí a la panxa de la meva mare davant d'un camp de tulipans a Holanda, no? A l'any en què la meva mare estava embarassada de mi, no? O sigui que el meu pare ja estava visitant no només els tulipans, sinó el mercat de la flor d'Amster i tot, d'Alsmer i tota la història de la tradició de jardineria d'Holanda bastant, fa bastants anys, no? Quasi 60. O les exposicions, no? Els viatges a les exposicions, en els quals jo només vaig en alguna, com aquesta de Gènova, no? Però que constantment els meus pares, pues, estaven viatjant a totes les exposicions o visitant jardins, o com els deia abans, només he posat 3 o 4 per il·lustrar-ho, perquè si no seria horrorós, no? Però totes les fotos que pots mirar als àlbums de casa meva són així, no? Són com aquesta de l'arbre, amb el meu pare al costat, o nosaltres al costat. Florista. Bé, florista, jo de petit recordo la floristeria que tenia amb la meva tia a Diagonal, a Passeig de Sant Joan, no? I després totes les floristeries de què es parlava, més les floristeries que encara seguien dels seus cosins, més les que van anar obrint els nebots, no? Que tenim aquí. La floristeria sempre ha estat molt present. Fotos de floristeries antigues n'hi ha poques, no? Abans els he ensenyat algun ram. Aquests arreglos, no? Que deien ells, això ho hem d'arreglar, no? Aquesta paraula de l'arreglo també sempre m'ha fet molta gràcia, no? Perquè sembla que la cosa s'ha espatllat i que s'ha d'arreglar, no? El meu pare això ho extenia a l'arquitectura, no? Això a vegades ho repeteixo, a vegades en discussions arquitectòniques, perquè hi havia una frase del meu pare que jo mai m'ha agradat, però que repetirem avui, que és que ell quan feia jardins, doncs, arreglava els desastres que havia fet l'arquitecte, diguéssim, al construir l'obra que hi havia aquí. Clar, de fotos dels arreglos, per elegir-ne una, hem elegit la del dia que es va casar amb la meva mare, no? Això és la concepció abans de que la meva mare entrés per aquí, en aquesta posició d'aquí. I he obviat una fotografia que tinc, no?, que potser l'hagués posat, però he decidit eliminar els no ben vistos i hem eliminat tant l'antic general com l'antic president de Catalunya de les imatges, diguéssim, en què hi ha una foto, diguéssim, del general Franco, diguéssim, a sobre d'una taula plena de flors, no?, arreglada pel meu pare i em sembla que pel meu tio, no? Viverista. Bueno, ell de seguida va posar el viver i el viver va anar canviant, no? El viver de Premià, des d'aquella foto que heu vist al principi en què ell està repicant amb aquest test de fangs, es va anar tecnificant, no? I el viver del meu pare al final, doncs, era un viver molt tecnificat, potser ara seria obsolet, no? Però diguéssim molt tecnificat, on la meva germana també va introduir el tema del cultiu in vitro, on durant molt temps es van anar introduint plantes d'interior que es van anar posant de moda a la ciutat, com la poinsettia, però també en temes de jardineria va introduir la gespa, que després es venia amb pans de terra per poder fer jardins més ràpid, i totes les temes que van derivar després en els centres de jardineria i en la discussió entre si et converties en un viverista el major que només produïes una sola espècie, com és ara, no? Que un viver pràcticament només ha de produir una espècie perquè si no ets competitiu, o el que serien els centres de jardineria que venen, diguéssim, al detall. En aquest sentit, i només com a introducció, diria, perquè he coincidit que encara que estic venent aquesta imatge del meu pare
com en aquest moment en què se sumaven totes les coses, haig de dir que cada un d'aquests moments que anàvem veient, doncs el meu pare es anava, jo diria, com especialitzant, no? Tenia una ànsia com per especialitzar-se i dir, ara farem el del centre de jardineria. El meu pare va intentar fer un centre de jardineria quan no hi havia cap centre de jardineria a Catalunya, no? I llavors intentava, ara cada cantonada n'hi ha un, no? La situació es anava com així. Bé, viverista, constructor de jardins. Bueno, aquí he posat la fulla d'així perquè sempre m'ha agradat molt aquesta fulla. Abans parlàvem d'aquesta suma entre l'estètica i els coneixements tècnics, no? I la fulla que ell feia servir per fer pressupostos, presentacions, quan es definia, no? El dia que va elegir un lema per ell, no? Va elegir aquest lema d'arte i tècnica del jardí, no? On va sumar les dues paraules. Com a jardiner va fer infinitat de jardins que també els agotaria avui, no? En aquest concepte, no? Però molts d'ells, com saben, van ser doncs, pel servei de parcs i jardins, com les Llars Mundet, com el Liceu Francès, com la Maternitat, com Montbau, com la plaça Cerdà, com la plaça Lesseps, com això que és la plaça Tòquio, que és un edifici privat, però que va fer el jardí de baix, però també va fer el jardí de dalt, que el va dissenyar Rubió i Tudurí i que era per la cantant d'òpera Victòria de Los Ángeles, no? Un edifici que havia dissenyat a l'arquitecte Mitjans i que va construir Ribes i Pradell, no? Que està a dalt de tot de l'avinguda de Pedralbes enfront del monestir de Pedralbes, no? En el qual doncs, ja és un terrat verd, en el qual també es va tindre de tecnificar molt la coberta verda, no? Coses que ara doncs, parlem molt a la ciutat de Barcelona. Polígons com el de Sant Martí, intervencions en el zoològic i infinitat d'imatges que podrien estar acompanyant aquesta situació, no? Però en la qual només volia una mica deixar palès aquesta sempre persecució de poder fer coses, no? Per tant, ja, simultàniament en alguns moments encara era florista però era viverista, però al mateix temps estava fent jardins al nivell del que serien ara empreses constructores com Cubiertas o com Mitjans o altres que en aquell moment són les que estaven fent els jardins principals. I el cinquè aspecte, consultor de jardineria. Consultor de jardineria li separat, no? Perquè en el fons en aquests moments pràcticament la gent que fa més diners són els que fan de consultors, no? Els que no fan res i només consulten, són consultats, no? I dictaminen. I això el meu pare normalment ho feia gratis, no? El de fer de consultor de jardineria, no? Que és que la gent anava i preguntava, no? I aquesta consultància, no? Es va fer extensa que tots els arquitectes desfilaven per casa del meu pare a consultar, no? I va fer consultes o jardins per molts d'ells, tant els del Servei de Parcs i Jardins com Riudor, Riera o Casamor, com arquitectes importants com Baldric, que és el de la Diputació que havia fet Llars Mundet, però que també va fer l'escola de Belloc a La Roca, o Martorell Buigues Mèquia, pel qual es va fer diversos jardins, Cantallops o altres arquitectes. I arribada la democràcia, també per molts altres, com nosaltres mateixos, que en els primers jardins el vam utilitzar. Per escenificar també una escena personal del consultor de jardineria, estic sortint jo en la imatge que estem veient aquí, davant d'unes Washingtònies que estan davant de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, no? Que va plantar ell, aquesta foto tindria uns 50 anys en aquests moments, no? I que suposo que jo hauria dit que volia ser arquitecte i em va fer la foto davant de les palmeres aquestes, les quals encara hi són i han crescut bastant. No la poso avui, però tinc la foto també, per si de cas, d'avui, i ho he posat al costat. Va consultar amb nosaltres parcs com el Parc de la Pegaso, per exemple, que va ser el primer parc públic que nosaltres vam fer a la ciutat de Barcelona, o vaig fer amb ell jardins com un jardí privat a Premià de Dalt, però ell també va treballar per molts altres arquitectes que en aquell moment ja barrejant que em coneixien a mi però que sabien que el meu pare sabia molt, venien i consultaven. El meu professor Elias Torres, que va consultar moltes coses, el Cantallops, que jo treballava al seu despatx, que també va estar treballant per el que va ser la nova l'arranjament de l'accés a Montjuïc, o el mateix parc de l'Escorxador, avui Joan Miró, pel qual va col·laborar també amb els arquitectes amb la definició de la vegetació. Aquesta feina de consultor, perquè tenia aquesta suma de saber, a més, diguéssim, aconsellar que era el millor a cada lloc, no? I que la gent li agradava, diguéssim, com executava aquest consell. Vaig a acabar, no? I per acabar, clar, és el que ja us he anat explicant, en certa manera, té poca explicació ja perquè ja l'he fet a l'inici, no? Entre aquest antic jardiner i la nostra condició d'especialistes, quina era la professió del meu pare, no? Avui que estem parlant de jardins i jardiners, no? Era florista, era viverista, era constructor de jardins, era consultor d'arquitectes, no? Quina dosi d'empresari, de científic o d'artista definien la seva professió?
I aquí és on recull una paraula que ell es va inventar també, no? Que a mi també em sorprenia, no? Perquè no? Aquesta necessitat que tenia d'inventar-se paraules. No? I ell un deia, com no volia dir que no li agradava dir que era jardiner, no? es va definir com jardinista, no? Que jardinista era una definició formulada per ell, no? Com a simbiosi de jardiner i paisatgista. No? Però jo crec que potser és molt més fàcil que tot això, no? I per això vaig decidir que en lloc de jardinista, no? Que no deixa de ser una invenció, estem en temps de recuperació del passat, no? I de pensar que el passat era molt millor del que ens pensàvem, no? És l'hereu d'una tradició perduda i que és un pont entre el passat i el futur, no? Que és un dels últims jardiners. I per això m'agrada acabar, no? Pues amb aquesta imatge, no? De l'últim jardiner. Aquesta seria, a més, té la cosa de ser l'última imatge de les fotos que tinc, no? Un mes que es morís, davant d'un bonsai que tenia la mateixa edat que ell al Delta de l'Ebre. Moltes gràcies. Sí.